Amb motiu del 1 de maig, Dia de la Classe Treballadora Internacional, Praxi vol fer públiques les següents consideracions. Aquest 1 de maig torna a marcar una data de derrota del proletariat mundial. Les forces organitzades de la classe treballadora, el proletariat autoconscient, continuem sent una minoria davant les forces del capital i els seus valedors entre la nostra classe, els socialdemòcrates. Aquests darrers avui tornaran a embolicar-se amb la bandera roja, tornaran a parlar de justícia social i tornaran a rememorar la lluita i la mort dels màrtirs de la causa del poble treballador, com els 5 màrtirs de Haymarket, aquells obrers de Chicago assassinats pel capital i a qui en la seva memòria es va instituir l'1 de maig com dia de la lluita a tots els racons del planeta. Aquests socialliberals, que el 1 de maig s'omplin la boca de justícia i igualtat, la resta de l'any mercadegen amb la nostra suor, regalant l'emancipació de la classe treballadora per unes miserables engrunes que els capitalistes deixen caure. Avui, una volta més, hem de reconèixer que el socialisme, l'horitzó de pau i progrés per a la classe treballadora, ha estat derrotat pel capital. No cal exposar una altra vegada més tots els mals que ens afligeixen cada dia com el recordatori pornogràfic i autolamentatiu dels que esperen mesures socials dels nostres enemics de classe. De res serveixen pamflets ploramiques, ni decàlegs de mesures que el capital i els seus governs podrien prendre per esmorteir les brutals diferències de classe. S'ha d'acabar amb el somni socialdemòcrata d'un capitalisme de rostre humà, d'una societat sense antagonismes a classe. Aquesta prèdica abstracta de pacifisme, aquesta renúncia a una lectura contradictòria de la societat de classes, és la renúncia a l'autoorganització del treball. Els i les que ens alcem cada dia amb la nostra suor enriquim les paparres burgeses. El capital, amb els seus mitjans de comunicació, amb les seues forces repressores i amb la participació indispensable dels traïdors de classe, ha guanyat la batalla ideològica. I la gran majoria dels nostres germans i germanes de classe han acabat interioritzant que aquesta realitat injusta ho és per natura i que no hi ha cap alternativa possible. Hem perdut la batalla, però només de moment. Aquest any 2022, però, podem començar a sentir il·lusió de nou. Podem sentir com un alè d'aire fresc s'està obrint pas en les fosques i derrotistes cases d'una suposada esquerra més preocupada per gestionar misèries i autolamentar-se que per plantar batalla amb l'autocrítica i l'estudi conscient. Aquest any, com dèiem, podem afirmar que una nova generació de comunistes ha decidit que ja n'hi ha prou de plorar, però també que n'hi ha prou de folclorismes i de miopia. El comunisme ens exigeix autocrítica, estudi, debat i, si cal, llançar per la finestra popes i gurús amb totes les seves litúrgies buides i encarcarades. Els moviments de fons fa temps que s'intueixen. Un nou brot de comunistes que no s'amaguen del passat, que no cerquen excuses, que volen mirar de cara a la derrota, que s'han cansat de caminar pels vells camins del reformisme grandiloqüent en les formes però poruc en el fons. Ens hem anat trobant, de vegades instintivament, reconeixent-nos per les ganes de subvertir aquest present de tacticismes i derrotes dissimulades. Ja ens hem cansat d'esperar i confiar en elits burocratitzades, electoralismes folclòrics i batalles intestinals per copar llistes electorals i cadiretes. La flor roja està tornant a florir des d'Euskal Herria, des d'Aragó, des d'Andalusia, Castella i també aquí, als Països Catalans. La flor roja de la constitució teòrica i política del proletariat aviat serà una realitat. Cada vegada més militants veuen que no hi ha un altre camí que la independència de classe i s'ha de manifestar a través d'un procés de clarificació teòrica política en una entitat política de classe, combativa, disciplinada i que tingui l'emancipació de la classe treballadora al far que guiï la humanitat a un futur de solidaritat, pau i llibertat. Praxi assumeix, amb humilitat, però amb valentia, el repte. I ens comprometem a posar el nostre gra de sorra per construir entre totes l'eina de combat a la qual ens hi veiem abocades per erradicar l'avarícia capitalista. Una flor roja està florint, companyes. Pel socialisme als Països Catalans.